Bé, és un projecte que va sorgir fa 8 anys, aquest any hem celebrat la 8a edició, i està pensat en un programa que es desenvolupa durant el curs escolar, on hi ha seminaris de sensibilització a l'emprenedoria, tallers grupals on els nois i noies participen i s'intenta incentivar i engegar aquest coquet de l'emprenedoria, i s'acaba amb el concurs d'idees joves. Aquí a Manresa el que hem fet, perquè sabem que s'ha de potenciar entre el jovent tot el tema de l'emprenedoria. Aquest és el primer projecte que va sorgir per fomentar l'emprenedoria entre la gent jove. En vam continuar un altre que va començar fa 3 anys, que hem celebrat la 3a edició, que es diu l'Universitat Emprèn, que està adreçada a estudiants universitaris de Manresa. I en el proper curs comencem, a través de la Diputació, som prova pilot per fomentar l'emprenedoria amb alumnes de primària. Es fa una prova de pilot en una escola amb nanos de 5è de primària i per tant estem configurant el que en diem la ruta de l'emprenedor dintre del que és el segment jove de la població. Doncs el meu projecte és una bossa que té una part superior rígida que serveix per arrepenjar-hi coses i la part de sota és tova amb boletes que fan de coixinet. La idea va sorgir d'aquests típics coixins que hi ha ara, que te'ls fiques a sobre les cames mentre estàs al sofà o a algun lloc per tenir l'ordinador, i bàsicament és la mateixa idea però que a més hi pots guardar l'ordinador. I la idea va venir de viatjant amb el tren o estant depèn a on. Moltes vegades és molt còmode tenir una cosa d'aquestes, però quan vas amb tren, portar el coixí sol, la maleta amb l'ordinador, la motxilla amb els llibres, era com molt aparatós. I vaig pensar, i amb l'espai que hi ha a aquests llocs, per què no fan una bossa per ficar totes les coses a dins? Llavors, és com un redisseny d'un objecte que potser ja existeix de diferents maneres, però solucionant problemes que puc tenir jo al dia a dia. Doncs va ser aquesta la idea, i fer-lo gran perquè tingui molt espai i poder-hi guardar tot el que vulgui, l'ordinador, llibres o el que em faci falta en aquell moment. Sí. Mira, són unes galetes, o sigui, tu quan fas el cafè o el te, doncs que un cop hagis remenat la cullereta, com que molts cops molesta, doncs te la puguis menjar. I bueno, això va sortir d'un cap de setmana que vam anar a comprar una cafetera amb la meva mare, i allò que ens estàvem fent el cafè, provant-la i remenant, la meva mare va dir que tenia gana. I llavors vaig pensar en la idea de per què no fer-ho tot junts, saps? O sigui, la galeta i la cullera. I bueno, d'aquí llavors va anar pensant el packaging, la manera de fer-les i tot ha anat ajudant una mica. Que jo al principi era com ostres, allò de fer una idea emprenedora, era com que feia molta cosa, no? Vull dir, una cosa nova, inventar-te tu, planejar-ho tot tu, inventar-t'ho i fer una mica de... no sé com anirà, però un cop ho vas fent, veus que tampoc... Que sí, que tens de posar de la teva part, però que tampoc no és tant com que molta gent ho podria fer. I perquè no sap què és o perquè no sap com ho té de fer, doncs no ho fa. Sí, bueno, nosaltres dins dels coneixements informàtics que podíem tenir, volíem fer alguna cosa que sigui una mica vistosa, no? Dins de qualsevol cosa que ja puguem tenir per casa, així relacionada amb la informàtica, doncs agafant, per exemple, una alfombreta, dins de moltes idees que hi havia, vam dir, fem això, aviam, que es pugui personalitzar i que puguem fer qualsevol dibuix, com podeu veure aquí, i que a sobre s'il·lumini. I així, a part d'una alfombreta típica, com pot ser qualsevol altra, doncs personalitzada, no? Bueno, i principalment es tracta d'això, es connecta per USB, en teoria el client et diria el color, el dibuix que vol i tal, i llavors se li faria l'alfombreta al seu gust, i les avantatges que té és que pots utilitzar el ratolí en qualsevol superfície. Per exemple, ara mateix estàs al sofà, amb la família o no sé, estàs fent alguna cosa, tens que treballar amb l'ordinador i seria molt més còmode. L'alfombreta, a l'hora de comer rígida, seria molt més còmode a l'hora de treballar. No tot és tan fàcil com fer un treball d'escola i mira, si surt bé tens bona nota i si no surt bé doncs no passa res. Doncs tindràs més nota, clar. A la vida real, si has de posar els teus diners, la cosa està més fotuda, però bueno, si tens una idea, per què no? És que aquí no risca, no pisca. Doncs ja fa 8 anys que participem en el Premi Idees Joves aquí a Manresa. L'escola des d'un principi ha cregut molt en aquest projecte, hem apostat molt en el projecte i per això hem introduït dintre del currículum dels alumnes el projecte d'emprenedoria que ens proposava l'Ajuntament de Manresa amb el programa Idees Joves. Des del primer dia els alumnes participen creant la idea,
Des del primer dia els alumnes s'impliquen molt i també el professorat té una feina molt important de fer un seguiment sobre aquest treball. Nosaltres pensem que tot el que sigui fomentar la creativitat a l'aula és interessant i a part si té que veure amb l'emprenedoria encara molt més. I a part el que veiem que és molt bo també és el fet que hi ha no només un reconeixement a l'aula en forma d'una nota, sinó també un reconeixement exterior amb un premi, no? Si la idea ha sigut ben valorat. I això és interessant i és molt enriquidor per tots, tant per als alumnes com per als professors i l'escola. Sí, l'escola Jovita en un principi té el seu pla estratègic, vol fomentar l'emprenedoria perquè pensa que els alumnes adquireixen unes competències molt interessants, com ser més creatius, com diu la Montse, com plantar-se riscos, afrontar dificultats. Això serveix per poder desenvolupar un projecte en el futur, com una persona que pot desenvolupar un projecte de manera independent, com per adquirir unes competències internes a l'organització, perquè ser creatiu, ser innovador, també a l'empresa està molt valorat avui en dia.